L'Avinguda de la Catedral s'ha convertit un any més en l'aparador de la literatura de casa nostra, amb la Setmana del Llibre en Català. Més d'un centenar d'expositors s'apropen a la ciutadania a la tasca de les editorials, de les llibreries i de les revistes. És un moment important per fer un salt com a setmana. Hem consolidat avui aquí ja una representació molt important de què és el sector editorial de Països Catalans. I ara hi ha la combinació del fons, allò que no trobes a les llibreries, i l'estricta novetat, llibres que han sortit publicats. Editors i escriptors coincideixen a dir que aquesta trobada literària és el Sant Jordi de setembre, però únicament en català. Els catalans som un percentatge molt petit del planeta Terra, llavors aquí que hi hagi només llibre en català dona una presència que molts lectors o compradors de llibres que entren a la llibreria i es trobaria llibre català molt residual, aquí el troben com a protagonista. La gràcia de la fira és que està creixent i també s'està modernitzant i està arribant a molts més públics que volen descobrir llibre en català, que es volen introduir el llibre en català, descobreixen editorials, descobreixen escriptors, cada vegada també fem més traduccions i portem més literatures del món al català. Els visitants poden passejar entre els llibres i descobrir històries amagades entre centenars de pàgines. Cadascú tria i remena el seu gust. Jo perquè llegeixo moltíssim i per mirar llibres. De fet, ho faig tot l'any. Vaig constantment a llibreries i, clar, aquí és una oportunitat magnífica. Sempre trobes coses que t'interessen. Sobretot, bueno, m'ha agradat el fet de que hi ha molts llibres que volen parlar de la història de Barcelona, pràcticament en qualsevol dimensió. A banda de descobrir llibres inèdits i fullejar-ne els més venuts, la mostra permet escoltar poemes, participar en xerrades i tornar a la infantesa a través dels contacontes, perquè gaudir de la lectura sigui un plaer per a tots els gustos. Afortunadas, ¿no?